Sí, la foto. Sí, se presenta. La foto no té tant. Sí, sí, sí. I demà està quan fa. Bueno, la foto aquesta és de fa 2 mesos. Ja la pugui, ja la pugui. Sí, la pugui. Jo l'he vist, són pugui. Està, sí, està. A veure que estigui. No estic sent, hi havia alguna petita. Que no és la primera original. No, no. Es va fer, però... Allà hi ha un article molt xulo que parla de com construir-ho. L'àlbum de la Pleta Matagalls. L'any 72, 71, no sé. Perquè la Pleta Matagalls cada any fa un àlbum i recull totes coses. Això està molt bé. I aquest any fa més de 70 Pleta Matagalls. Fa 70 anys que es fa i cada any edita un àlbum. I ens hi ha una foto de com era abans, que no ens hi ha moments i com la gent comença a canalitzar. I ara veus que tota la vida ha estat allà. No, allà hi havia un aigua moll i gent, on s'ha pujat. Ah, avui seria impossible perquè... Que l'any de pluja fort és i fa una massa. Sí, sí. De fet, vam comptar 100 brocs. 6 o 7 brocs, no? Molt petits, els van buscant. Sí, però perquè la Joana van venir al menjador perquè se ve. Ah, sí? Sí, sí. Ell va venir, i jo no me'n van, que va haver de la reserva. Sí, que ho era mossèn. De la roba de l'Ústeres, però un és part de l'Ústeres. Sí, sí, sí. Van venir al cap o seu, a la bona. Lluís. Lluís. Lluís Magnífic. Sí, la Joana és la culpable, en veritat. Ens va doblar la feina. Nosaltres principalment volíem fer només, com que ella és de Vilagrau i de Breda, volíem fer la part aquesta. Volíeu marxinar? No. Més que res perquè vam fer comercialment, hem fet tota feina. I la Joana ens va proposar que si fèiem aquest projecte, doncs que féssim tota la reserva de biosfera. La Joana, quan nosaltres vam explicar, ha estat molt bé. Però heu de comptar amb el suport de les empreses. Vam parlar, tenim suport de Vilagrau, tenim suport de Breda, amb els alcaldes, amb el suport, amb els altres, amb el suport. Estàs molt bé. Però ara tenim suport del museu, del museu de Solucions. També tenim suport. Sí, però fem tot el Montseny, no només la Vila, vam fer el de l'Arc Nord i l'Oriental. El parc que dominava més, com així amb el fet, però no és el mateix quan és el que... Un any més donant voltes per tot arreu. La primera cosa és haver-te pitjat i l'altra és trobar fons i recordar. I de mica en mica hem anat sistematitzant. Una cosa és trobar les fonts que veus als mapes, però les que no estan als mapes són les que realment costen i fins i tot ens hem trobat d'anar buscant a font 7 cops, saps? I al final acabes trobant la persona que la coneix i... Si veieu el dossier que hi ha al final, en el dossier al final hi ha 5 pàgines d'agraïments i aquestes 5 pàgines són totes les persones que hem posat, perquè sense aquestes persones ha estat impossible. Hem posat conèixer les fonts, que coneixem uns quantes, potser 200 o 250, però hem posat conèixer la persona que coneix cada banda. No només el poble, hi ha gent que coneix una part del poble. I dius, és cap allà. No, no. Això no em porta a mi perquè et deu pagar els capellans i no la puc llevar. Quan vulgueu, comencem. Com si haguéssim massa. Ja, hem començat. Moltes gràcies per venir. En nom del museu. Avui encetem aquesta exposició de Fons del Montseny. És una cosa amb el museu
l'Ajuntament és el Montseny, i quan vam veure aquesta exposició, de seguida vam pensar que la portaríem. Gràcies a l'Adrià i a l'Òscar per la feina que han fet, que és, ara ho estan explicant, i crec que és una feina ingent per trobar, sobretot, fonts perdudes, perquè moltes fonts s'han perdut, s'han perdut perquè s'han deixat d'anar i perquè s'han deixat de tenir aigua, perquè els que les cuidaven doncs ja no ho fan, i crec que és una feina molt gran. Avui, a més, coincidir, pels que veniu normalment, que hem remodelat tota la sala. Com ja sabeu, aquest mes passat vam obrir l'exposició permanent a dalt, de Tu investigues, i ara la sala temporal és la de baix, i comencem amb el cicle de temporals d'aquí, amb l'exposició de Fons de Montseny. I res, jo, que ells continuïn, si volen explicar alguna cosa més, però això és el que... que és una inauguració i ja està. Moltes gràcies per haver vingut. No sé si Òscar o Adrià segurament acabar de dir que és algú vol preguntar el que estàvem parlant. Bueno, el que normalment fem és una petita... Fem una visita. Sí, no? Jo estic dins del tamany. Sí, no tenim res preparat, eh? Però el que fem és que sempre hi cometem els plafons. Ho interessant és això, no? Sí, sí. Qualsevol dubte de la foto. Aquí tenim els plafons segueixen un cert ordre de temes, perquè quan vam presentar, vam pensar que volíem fer això. De fet, el Museu Etnològic del Montseny ens va ajudar molt perquè ells tenen... el que no tenia sentit era fer com un llistat de 800 fonts, que això està en un plànol, però hi ha 800 fitxes, pots clicar-les i mirar-les. Però tenia gràcia donar-ne un argumentari, no? Com ha fet algun article o algun llibre que parla de Catalunya. Veureu que els plafons segueixen com aquest argumentari. No? Hi ha primer un primer plafon que parla una mica d'això de què són les fonts, no? Del per què fem aquest projecte, no? Que ho heu comentat abans, no? I si voleu comentant aquests diferents plafons. No? Bueno, en aquesta presentació dèiem això, no? Dèiem per què recuperar les fonts, no? Quina finalitat hi ha? És el que veurem aquí. Les fonts tenen un component natural, tenen un component vital i tenen un component lúdic, no? És una mica el que veurem, no? I, bueno, no sé què dèiem aquí. Les fonts aquí, no creiem aquí, és una surgència natural d'aigua, però també una surgència artificial, és una construcció artificial, no? Perquè us diuen, un biot el considereu una font? No, tant, perquè és una font natural. I una font urbana, la considereu una font? També. Passar, eh? Perquè hi ha una estructura i potser ara és aigua canalitzada, però abans no. De fet, totes abans eren aigües no canalitzades. Canalitzades al punt del biot, la portaven cap allà. Una mica és aquesta idea de recuperar les fonts. També és el que diem sempre, que una font urbana també és la persona qui posa la història en aquella font, no? Ara mateix podeu estar en una plaça fent un tros de ferro, un tros d'aigua, però si es fa un homenatge en aquella font, al llarg dels anys acabarà tenint una història, no? No totes tenen història, però considerem que han d'estar al mapa, perquè mai se sap, no? Sí, tindrà una història. En els plafons, també, ja va seguir una mica la idea, perquè el projecte Fons de Montseny va més enllà, no només és una exposició, és conèixer, és un projecte que hi ha una part teòrica i una part pràctica. No, la part teòrica és haver llegit quasi 500 o 600 referències de llibres, escrits, antics, no? Alguna vegada hem de llegir un tros en llatí, sort que algú ens ha ajudat, no? Però l'altra, una part pragmàtica i empírica, tastar-hi. No, no ens conformem amb dir, ja és que ho explica, no, anem, que l'Adrià fa la foto i reprodueix això, no? I llavors una mica el que deia això era perquè en els plafons hi ha un petit recull d'això, perquè hem de comentar, no, que no hi hagi més de 800 caràcters perquè si no la gent s'avorreix, no? No podem posar totes les fotos les tenim totes en el plano de Google Maps, que es podeu clicar i es poden veure les fotos, o aquí un suport paper, no? Però aquí hi ha un petit recull una mica per fer aquest tastet, no? I és això que dèiem, expliquem una mica com si fos un llibre, no? Un argumentari. Hem de començar per les fonts antigues, eh? Doncs les fonts són molt antigues, eh? I hem relacionat, per exemple, amb el poblament del Montseny. El Montseny és un municipi, però és un massís molt, molt poblat. Hi ha des de restes històriques, i jo també si et veiem fonts, per exemple, que estan properes en aquest poblament. Al Mont Gros, preu del Mont Gros, hi ha la font dels Empoladors. O a la Serra d'Arca, la font dels Balsos. Què vols dir que anaven aquí els homes prehistòrics de 6.000 anys endarrere? No, segurament en aquesta, no? Però una mica en aquesta.
I la font més antiga, no se surt aquí. No, pot ser una mica més relacionada aquí. La font més antiga que tenim documentada, no que diguem conjuntura, sinó documentada, és la font fresca, tocant aigua freda de dalt. De quan creieu que està documentada? És una font que diu, aquesta font existeix de tal any, que apareix amb algun document escrit. Qui ho diria? Té 1.100 anys. 1.100 anys. Jo soc d'allà. Home, ho sap tot, clar. Pues sí, 1.100 anys. És de l'any 898, si no recordo malament. Que va ser quan es va fundar Sant Martí del Congost, ara es diu Aigua Freda de Dalt, no? La baresa Emma, que era filla de Guifel Pilós, va dir que fundava allà perquè hi havia la font, no? Està escrit en allà. De fet, alguna vegada ho vam portar, fa més de 1.100 anys, exacte. Vam anar a un congrés, vam portar això, i alguns saben dir, sí, però aquí no diu que fos la font fresca, és que potser no tenia aquest nom, i segurament no és aquella, perquè de fet al voltant d'aigua freda hi ha la font de la Baresa, la font del pati, a darrere, hi ha algunes més, potser no era exactament aquesta, però ja està testificat, ja existeix això, està escrit. No? Les fonts antigues tenen relació amb això. Un altre tema interessant és el tema fonts i ocupació humana, en dir. Bueno, hem anat buscant una mica doncs, aquest fil de comentari, no? El que hem dit abans, Montsenyor Massís, diferent, com es pot ser Pirineu o altres, no? És que està molt viscut. No? I el que hi ha, els homes no poden veure si hi ha aigua. No? I, per tant, al costat de cada mas, al costat de cada masia, al costat de cada ermita, després també un tema que parla de l'ermita, sempre hi ha una font. A nosaltres és molt fàcil. Si... Pues aquí és el Bellver, no? Pues el Bellver tenia que haver la font del Bellver. És molt fàcil de dir, però després aquesta m'ha costat, sí, no? Encara que s'hagi mentit. Sí, perquè no apareix el mapa, has d'anar a preguntar. I després aquesta també és molt xula, perquè es veu una mica això, el bé, si ho coneixeu, està allà dalt a tocar el coll de Sant Martí, sobre de tot el tema de no hi ha res més amunt, o sigui, ja cau cap a una banda i cau cap a l'altra banda, després l'altra banda hi ha el de l'Alinyac, no? Però vull dir, i allà també no pot, i si no hi hagués font no hi hauria. Les vistes de la Plana Vallesana també, però hi ha el fons. Val a dir que les fonts són molt maques, però la vida fa millor fotos que les fonts. A vegades algú et diu, hòstia, aquesta font no es veu així. No, com passa allà igual, no, perquè el fotògraf està, doncs està diversos dies fent la foto, no? I llavors que sempre li prenen unes coses que quan estàs allà a vegades, dius, ostres, per ser veritat. Bé, les fonts també no només tenen aquest problema de vital i aquest tema natural, sinó que les fonts també estan relacionades amb l'imaginari, les llegendes, amb aquest component més mitològic més cap allà, no? Aquí he posat una llegenda, que és la font, la llegenda de la font del noi gran, però, per exemple, a Viladrau, jo soc de Viladrau, doncs hi ha valles, la font del ferro, té la llegenda de l'herba del ferro, totes són super, són molt maques, Val a dir que totes aquestes llegendes no són originals del Montseny, ni de Viladrau, sinó que l'altre dia vaig anar a una conferència del Francesc Roma que parlava també d'aquest excursionisme legendari i que reprodueix al Pirineu i reprodueix altres llocs de... Però aquestes llegendes sempre són, tenen un rerefons de fer el bé, diguéssim, no? Sempre d'així, i es van repetint en diferents variants de cada lloc, no? Per aquí, per exemple, doncs hi ha la font del Noi Gran i la font del Ferro. Aquí ja explica el Burner, us explicaré la font del Noi Gran, per exemple, perquè que... Les altres no us ho explico perquè si no no acabem mai. Font del Noi Gran, a Vilarreu hi ha identificades més de 200 fonts. I totes va haver una vegada que totes es van assecar. Totes. Menys aquesta. Llavors tota la gent del poble pujava a buscar aigua aquí. I hi havia una família que un nen que estava malaltís i no deixaven pujar. I el nen diu la llegenda que s'escapava de nit per agafar aigua, per ajudar el poble a portar aigua fins a casa. I quan baixava agafava sempre un glob d'aigua. I anàvem fent un glob, al final va fer un font, un nen molt gran i fort. I d'allò va haver el font del Noi Gran, aquesta font. Però una mica la llegenda. Un altre tema molt interessant són els primers excursionistes i els primers estiuejants. De fet, el Montseny, que ara tots coneixem també, no? Era un forat negre fins que Artur Osona i la gent dels primers excursionistes de l'Associació Catalanista d'Excursions Científiques i després la seva associació i després del Centre d'Excursions de Catalunya van començar a pujar. Cap a finals del segle XIX, Artur Osona puja, fa una primera guia i per ells era com una cosa... no hi havia cartografia, no hi havia res. Però el primer viatge que fa, que ja travessa el Montseny, ja identifica 30 fonts, ja identifica
la font de Matagalls, que no tenia aquesta configuració, evidentment, la font de l'Escot, d'altres bandes. No? Tots aquests primers, aquesta burgesia que puja amb visió mica científica, esdevenen després estiuejants, el que hem posat aquí. Uns estiuejants que pugen doncs, per prendre les aigües, per tant, que es poden permetre el luxe de pujar, evidentment que pujant tot això, no? I que van condicionant les fonts que troben. Eh? En alguns llocs, com a la Garriga, com a Breda, com a Viladrau, condicionen l'arquitectura d'aquestes fonts, no? Amb aspectes modernistes. I el lloc on això passa més potser és la Vall de Santa Fe, que farem una excursió a la Vall de Santa Fe. No? I és un lloc no urbà, potser condiciona. Per exemple, la Font del Frare ja existia abans, però quan hi aneu, la Font del Frare té unes reminiscències modernistes, no? I no és casualitat. Aquesta gent va allà i fa... O aquí, la Font Raspall, justament aquestes coses, perquè Raspall és un arquitecte modernista que fa cantitat de torres i el casino, no sé què, i el passeig, i també fa fonts. Però la gent fa una mica el que en diem. Bon, aquí és un anterior moment. La font... aquí com... no em deixaven escriure més, dos panells aquí, si veig, però una miqueta més. Però una miqueta tot això. A Breda també, això, hi ha molts exemples d'això, o sigui, per exemple, a Breda, per exemple, hi ha una font molt interessant, la font pintoresca, que va ser el 1912. No? I aquí hi havia gravat, ara no es veu, perquè aquí està pintat, això no estava gravat, un primer poema que diu... jo per la poesia sóc una mica dolent, no me recordo. Diu, defensa el verd i respecta... No, respecta el verd i mantén tot l'harmonia i deixo tot net. O sigui, és un primer poema que diu ecologista. Sí, sí, sí. Però el més interessant de tot, que aquesta cosa, que és font pintoresca, el lloc és molt pintoresc. De fet, aquí hi havia una font, el 1851, ja estava identificada la font del molí, perquè davant hi ha un molí. I un dia que estava allà mirant, resulta ser que 3 metres més amunt vam trobar la font del molí. I el broc encara. I encara va ser d'aigua. Vés a mitja hora per omplir una botelleta. Però ningú de Breda, historiadors i cinc, la coneixien. Hi havia un article que parlava de la font del molí. Però, i deia, una mica més amunt, però a vegades hem trobat una mica més amunt, només són 100 metres i a vegades són 200, no sé. I la vam trobar de casualitat un dia. I ara ja l'hem referenciat. Però aquella font ja existia. Va ser la gent dels estius anys que van dir, no, la farem més pintoresca. No? Perquè... Bueno, també hi ha una mica de quadres entremig perquè en algun lloc que hem anat a l'exposició no hem pogut posar quadres, però jo tenia alguns cops més petits, no? Un sitio que hem pogut posar. Però hi ha alguns quadres que es pot comentar. O anem comentant les coses. Sí. Sí. Bé, un altre tema important és la salut, fonts i salut, no? Perquè hem dit ja que la gent pujava als pobles a veure l'aigua i respirar l'aire pur. I l'aigua està relacionada amb la salut. No? De fet, hi ha moltes aigües, després hi ha el tema de les aigües mineralògiques. No? De totes maneres, hem analitzat, després ho trobem allà, hem analitzat aigües, hem portat diversos anys, hem analitzat 100 fonts del Montseny Nord, fa dos anys, fa un any vam analitzar 48 fonts del Montseny Oest i ara hem analitzat 96 del Montseny Est, i en general són de baixa mineralogia. No tenen moltes minerals, no? Per tant, no tenen aquest component. No? Sí que hi ha unes quantes de fonts ferruïnoses, també tenen bastantes. A Pere i la Majoria, 5 identificades. Una no existeix, però les altres fonts. Aquesta és la font del ferro de Busses, que posa 1602 quan es va arranjar. L'última vegada que es va arreglar. Diria, existia. I hi havia aquests components ferruïnoses. S'ha perdut ara. Sí, sí. Quina és la millor font? Quina és la millor font de tot el Montseny? De fet, quan fem la ruta aquesta que organitzarem amb el museu, el 5 de maig, passarem a veure aquesta, que és la font nova, i de fet la vam incloure en aquest panell. Si la veieu així, és molt lletja. Això són dos totxanes, sí, mireu. Dos totxanes, de fet, és una font molt petita. Però l'hem posat aquí com a denúncia del canvi que pot arribar a fer la degeneració que fa una font. No? Si busqueu al Google la font nova de la Vall de Santa Fe, us sortirà la típica postal de l'època, d'una font meravellosa amb un banc i fica font nova i la millor. I amb els, suposo que treballant al bosc, els cuscarols i tal, se l'havien carregat. Aquesta és la meva posició. Quina és la millor font? Pues aquesta. Allà hi ha un padró molt gran, del 1913 o 1905. I posa font nova i la millor, amb pedra de pedra. No existeix ni les pedres ni res, només és... I la vila del Cirero. La font del Cirero també era molt bona. Veu-ne-ho, no.
perquè no enfogar-se en res. Potser algun dia farem les de la Montseny sempre. Aquí em vaig trobar una parella de gent gran, tinc d'uns 80 anys, ja, poder, l'home encara conduïa i carregaven 60 de reforç. I l'home em va dir, diu, tenia sempre problemes de sorreta a la vesícula. Em parlava de 30 anys enrere. I el metge em va dir, beu aigua de la font del cigarrer i se t'haurà acabat el problema. I em va dir, sí que servia. Sí, però tenia de fer-ho. El meu avi mateix, per la font dels petres. Sí. Sempre tenia pedres i em va fer la grau i sempre baixant, perquè vivia a Barcelona, i sempre baixant garrafes, garrafes a Barcelona, l'aigua de la font dels petres. Des de que em va venir l'aigua, no va tenir més pedres. Jo recordo quan feia les pràctiques d'ecologia, que feia la mineralització d'aigües. Llavors tu poses amb tota la falta dels aparells a la muntanya, depenent d'ecologia, per fer l'anàlisi, i portes aigua, vi destil·lada per fer el blanc. I el Montseny tenia l'aigua de la muntanya va donar més blanc que l'aigua vi destil·lada que portaven a Barcelona. Vull dir que són aigües molt poc mineralitzades. Sí, després en parlem amb un plafó que parla d'això dels anàlisis minerals que hem portat a terme. Aquests anàlisis els hem portat a terme en el laboratori Prat, en un laboratori homologat, o sigui que cada anàlisi d'aquest val 50-60 euros, però que com és professor universitari doncs ens ho fem entre nosaltres i mira, jo no te cobro i et faig un dia una conferència. Però, això que anava a dir, doncs en alguns anàlisis hem trobat 0,00, és a dir, ostres, és que estem parlant de centèsimes, de miler, centèsimes de miligrams, o sigui, no, tant, com és amunt. Quina parada ho fèiem després, però donava l'aigua que portàvem el vi destil·lada, el vi destil·lada que portàvem per l'oratori, que et suposava que em donava el zero, ens donava més mineralització que l'aigua que posàvem, que la mostra. Sí, sí. Era l'anunci de més alt, més pur, el Montseny es va aplicar. Té a veure en el alçada, sinó també amb la mineralogia. Sí, exacte, la mineralogia perquè està estudiat això, no descobrim res del món. Després una cosa que volíem fer quan vam fer això és que veure si el que deies al darrere era cert o no era cert, perquè és veritat o no és veritat, no, comprovem. Doncs una cosa és perquè hi ha menys recorregut, i una altra cosa també sembla ser que com més amunt, més fred, menys reaccions en les fredes granítiques. O sigui que... Però una cosa és la teoria i l'altra és agafem 100 fonts, analitzem-les. Després agafem, vam fer 48 de la roda, analitzem-les. Però el Montseny no és quatre vegades més mineral, és quatre vegades, quatre vegades, és a dir, les zones són molt singulars. Què més hi ha per què? Bueno, també una part lúdica, que ho hem comentat abans, que la part lúdica, les fonts, no només serveixen per lluure, no només serveixen per tenir salut, sinó per aquesta lúdica, les puntades, no? Per tant, a vegades els aplecs, fontades no només són lúdiques des del punt de vista religiós, no? Sinó religiós, com a la plega de Matagalls que es fa, sinó una plega de les festes del Tornabodes que es feia de la festa major, etc. No? Doncs aquí m'ho vull destacar, jo com soc membre de l'associació de nit de la plega de Matagalls, he posat les que he fet a la plega de Matagalls, algunes d'aquí. De fet, abans ho hem dit, aquest any fem el 70è plega de Matagalls i cada any sempre es fa una font o restaura una font. De fet, el Pomeret es va fer a la gent de l'Agnès dins de l'altra manera. I si preguntàveu per la font bona de Sant Marçal, font bona. És aquesta. Aquesta de font bona, amb naixement de Tolers. Sí, ja l'altre. Que l'altre, hi ha un destí i un altre. Ara l'hi hem fet, no? Sí, tècnicament, encara que l'altre Lillós i el poema que diu font de Sant Marçal actualment, que fa el nom de font bona, pràcticament a Sant Marçal. Però també m'he tingut la font bona perquè la font de Sant Marçal és la que hi ha a la pròpia entrada de la la porta d'entrada del monestir, que ara és el restaurant de Sant Marçal, perquè aquella la portaven des d'una altra mina diferent. O sigui que a vegades passa que sembla que hi ha la mateixa aigua i no és la mateixa aigua. Això passa també als Sors, a la serra. Als Sors hi ha la font dels Sors i la font del Molí de Sors. Però mira, no estan aquí. No, són diferents. A vegades una baixa i l'altra no. I la font dels Cins, que és la font més alta del Montseny. Sí. Aquesta la paret, analitzada. Aquesta sí, poc anys al nom. Sí, sí. Tampoc. Abans també hem parlat d'això, les fonts perdudes, no? De fet, si heu entrat en el plan o Google Maps que hem posat, tenim les fonts catalogades de quatre colors diferents. Les blaves són les que són urbanes, les vermelles són les que són boscanes, les verdes són les que encara no hi hem estat, no estan geocalitzades perquè no sabem on són.
O referències. Tenim referències, però si no em sembla és que encara no hàgim anat per on trobat. I unes que són negres, que són les fonts que són perdudes. Per què s'han perdut les fonts? Però a vegades les fonts perdudes. Perquè, moltes vegades perquè les bardisses se l'han menjat. No? Altres perquè les aigües, com aquesta de la font de Masellat, se les han portat directament a la masia, que queda només la estructura, però l'aigua ja no passa. O altres que estaven perdudes com la font Moner, aquí de Sant Pere. Però un dia nosaltres les trobem. No? Vol dir que estiguin perdudes, no vol dir que no existeixin. No? Les veurem negres com dient, no n'hi ha referència de vegades, no? Però o hi ha un corriment de terres. O a vegades hem parlat, amb qui parlàvem? Que hi havia una que havien destrossat, no? I la font de les Amatistes. O ara fa un mes la font dels Amatistes ja no existeix. A Viladrau han tallat tot aquell bosc d'allà i han fet grues i s'ho han portat tot. No hi ha ni la pedra. Unes pedres centenàries que no existeixen. Les hem de canviar de color, no m'estic parlant, no? O la font del Sol, del Mirall, la font del Mirall del Pujol. També era molt maca, també un dia vaig fer allà i dic, ostres, no hi ha res. Ah, bueno, la del Sol de Can Rossell també, perquè va anar de riguades, o sigui, els fonts ara es perden. El que nosaltres volem amb aquest projecte és que no es perdi la memòria de les fonts, perquè podem tornar a recuperar, podem tornar a canalitzar. I abans que parlàvem de la font del Cirerer, Well. Wow.